La plaça de la Joventut de Canovelles ha acollit el concurs de petanca d'enguany. Ja fa 9 anys que la Festa Major de Canovelles compta amb aquesta activitat. És una proposta organitzada pel Casal de la Gent Gran per trobar-se amb tots els companys i gaudir d'una bona estona. Què passa? Que la convivència és el tot. Que la gent faci amistat, perquè sempre van fent amistat. I anaven per la seva. Llavors varen dir, doncs per la Festa Major farem una trobada de petanca. Per alguns, la petanca és una manera de passar-ho bé fent esport. La primera intenció és sempre passar-ho bé i fer una cosa que ens agrada. Fer una miqueta d'esport que ens agrada i sobretot passar-ho bé amb els companys i tot això. Me parece muy fabuloso porque todos somos jubilados y ahí hacemos un deporte sin darnos cuenta y va bien para la salud. Hem vingut aquí a jugar a la petanca perquè juguem tot l'any i avui, per ser la Festa Major, doncs venim a jugar aquí i fem un concurs aviant qui és el millor. L'activitat ha comptat amb uns 20 participants dividits en 3 grups diferents. Els premis s'han repartit amb una copa per a cada grup. En acabar, s'ha fet un aperitiu per a tots els participants.